Vingut aquí diversos CDRs conjuntament, junt també amb persones de la CUP, a la seu de la CUP per l'escarni que està previst fer la ultradreta aquí a les 12 del migdia. Més que res hem vingut per fer suport, per estar aquí i perquè realment no volem més impunitat amb el feixisme. O sigui, n'hi ha prou i estem aquí per això, per lluitar tots plegats. La CUP l'altre dia va denunciar aquesta manifestació perquè s'intentés impedir. Tot i així els hi han donat total consentiment a la ultradreta per poder-se manifestar i estem aquí precisament això. La CUP està en aquest moment preparant el programa electoral de cara a les properes eleccions i em sembla impressionant que es permeti a una força que no és electoral, no és un partit polític, que vingui a manifestar-se davant de la seu d'un partit polític per impedir-se de fer la seva feina.